El policia tutor imparteix xerrades als joves d'ESO per informar-los dels perills i problemes de les sortides nocturnes. Les conseqüències de les drogues i l'alcohol són un dels temes que es tracten ara que s'apropa la data de fi de curs a les escoles. Són el lot molt joves i amb aquest servei hem anat millorant de cada any. El que procurem és conscienciar els nens que s'ho han de passar bé, que s'han de divertir molt, però amb seguretat. Vull dir, el policia tutor els fa una xerrada de les coses que se poden trobar allà, com és el consum de drogues, el consum d'alcohol, i que si tenen qualque problema, doncs ells tenen els telèfons d'aquests policies tutors. Normalment cada zona té el seu policia tutor de referent, tenen el seu mòbil, i els poden consultar en qualsevol moment de la velada i de matinada tot el que els hi pugui passar. Les xerrades que el policia tutor du a terme al centre d'escolars d'Inca van dedicades especialment als alumnes dels darrers cursos d'ESO. Intentem no controlar, perquè molts dels lots no controlar res, el que estem per intentar prevenir i solucionar problemes si és que sorgisquin. Jo què sé, el consell que li donem bàsics, que jo la xerra avui, del tema de la documentació que han de dur, alerta en els robatoris i furts a la playa, el tema de dur objectes de valors, que pot ser delicat a l'hora de perdre-los, intoxicacions etíliques, que solen bastant, tampoc els problemes que dur, i bàsicament que allà hi ha professionals de seguretat, policia local, guàrdia civil, policies tutors i també el 61 que vetllam per aquest vespre vagi tot bé. Aquest any, el dia 14 de juny, és la data assenyalada per aquesta festa de fi de curs, que es durà a terme al municipi d'Alcúdia.